Hem cobrat aquest mes de març, suposem, perquè com que no s'entreguen les nòmines... Des de l'agost de 2022, treballadors de l'empresa Manipulados Madueño van començar a tenir problemes puntuals, que actualment s'han extès per tota la plantilla. Els treballadors fa anys que es dediquen a l'activitat, però amb el temps s'han acumulat problemes que han agreujat la precarietat. És per aquest motiu que han convocat una segona manifestació el 21 de maig a Cardedeu, després d'una manifestació el diumenge 15 a Llinars del Vallès i aturades parcials des del dia 5 d'aquest mateix mes. Des del mes de gener, que vam cobrar 400 euros i la resta encara està pendent, ara s'ha estès sobretot els membres del comitè d'empresa, del sindicat de l'empresa. El mes de febrer ens el vam pagar sencer i el divendres ens van pagar la part del mes de març. En aquests moments tenim pendents més de la meitat de la nòmina del mes de gener i tot el mes d'abril. Si no hagués sigut per la pressió que estem fent, segurament el mes de març no l'hauríem cobrat tampoc. Haurien sigut més de 2 mesos i mig. Com bé menciona Font, gràcies a les aturades parcials que ja porten 11 jornades convocant, han aconseguit cobrar part de la nòmina que tenen pendent. Fa 2 dies, la CUP de Cardedeu va emetre un comunicat donant suport a aquells afectats i animant a seguir amb la lluita. Càmeres per vigilar-nos. Diuen que estem trencant les màquines i que ens estem enduent papers cap a casa. Això no és veritat. Les càmeres les han posat per controlar-nos, perquè treballem cada cop més. Si algú veu les càmeres veurem que estem treballant en unes condicions deplorables. No ens estan entregant els EPIs, no ens estan entregant sabates de seguretat. Estem treballant movent farcells de més de 20 quilos per sobre de 2 metres d'alçada. Tenim ja una edat que quan eres jove ho podies fer molt bé, però ara ja no. La manifestació s'ha iniciat des de la plaça Sant Joan, passant pel centre, dirigint-se cap al carrer Doctor Klein, lloc on en uns inicis va situar-se l'empresa Intermas, abans de traslladar-se als anys 70 a Llinars del Vallès. I tot i no haver-hi una pròxima manifestació convocada, els treballadors de l'empresa Manipulados Madueño seguiran amb les vagues i aturades.